És que això és un tema que ja vaig comentar al seu moment, que va passar el que va passar, tothom sap, totes les persones implicades sap el que va passar, i jo no vull ara crear polèmica d'un tema que fa temps, sinó l'únic que vull és que recordi aquell partit, que recordi que al final, com un culer que soc, amb tots els barcelonismes, d'haver aconseguit una altra Champions i de que el club ara mateix continuï amb una molt bona dinàmica. Com t'apreta el Romero, però l'has driblat bé. Per això és davanter i fa gols. Home, i tant. Escolta, per destensionar una mica, i a més perquè ens agrada, som aquí uns malalts de les sèries de televisió, et vull preguntar, tu des d'allà veus sèries, te les baixes per l'ordinador, estàs pendent d'això o no ets molt televisiu? No, miro, tinc pel·lícules i de sèries no, aquí en italià encara no les entenc i les que tinc ja les he mirat totes, Prisión Break, l'Internado, ja les he mirat totes, sí. Perquè a tot això, un dia normal de Bojan a Roma, com és? Vull dir, a quina hora et lleves, Bojan? Bueno, em llevo, tenim que estar a les 9:30 a Trigoria, a la ciutat esportiva, una hora abans de l'entreno inicia a les 9:30, i llavors fins a les 2 més o menys no arribo a casa, perquè entrenem, després faig sessió de gimnàs, em quedo a la ciutat esportiva, i llavors sobre les 2 arribo a casa, acostumo a estar fins a les 5 tranquil·lament al llit, mirant la pel·lícula, dormint, jugant. Aquest és el millor moment, Aquest és el millor moment del dia. Aquest és el millor moment, sí. Jugant a la Play, espera, ara entro jo. A quins jocs juguem, Bojan? Una mica de Call of Duty, una mica de FIFA, de Pro Evolution, de què toquem? No, m'agrada sobretot el de bàsquet i de tenis. El top spin i l'NBA 2K. El 2K, molt bé. Bon gust, tens un. Com si em parleu en xinès, perquè tu estàs amb els Twitters i els iPads. Amb els videojocs de l'iPad ja tinc prou. És una pena que estigui a Itàlia, llavors no li pots fer... Tens iPad o no, Bojan? A veure si ara farem una cançó a distància. No, el tenia, però el tindré a la targeta de Vodafone i tal, el tinc a Barcelona. Llavors, quan jo vaig a Barcelona, sobre del meu poble, que allà no tinc internet, l'utilitzo allà, l'utilitzaré allà. Quan vinguis ja et farà aquí una prova musical, que és molt pesat, Romero, amb això de fer una mica de DJ Bojan, farem. Escolta, Bojan, encantat d'haver parlat amb tu, que descansis ara que pots i quan, òbviament, torni la competició, a seguir enxufat, a seguir fent gols i que et vagi tot molt bé per Itàlia, d'acord? Moltíssimes gràcies. Una abraçada. Adéu. Adéu.